Ya. El que vull dir és dels mitjans de comunicació moderns, deu fer referència a que el coneixement, el saber, sempre ha estat innat dins l'home. Des de sempre pens que l'home s'ha demanat qui és, d'on ve, on va, què hi ha, què és el món, no? I això sí, quan t'ha arribat a aquest coneixement, ha sabut que no se pot quedar, perquè ell sap que no pot ser per ell per una raó senzilla. Ell és un entre molts, però és irrepetible, i per tant, la seva aportació en la col·lectivitat és indispensable precisament perquè no se pot repetir. Aquest coneixement l'ha volgut transmetre i ha usat els mitjans que ha tingut al llarg de la història. I tant és així que les gràcies que hi ha hagut, com per exemple la Biblioteca d'Alexandria, que va suposar la pèrdua de molt de coneixements que se tenien a l'antiguitat, sempre s'ha considerat una desgràcia, una catàstrofe pel pensament, no? Per tant, aquests mitjans que avui se tenen són els primers que se tenen a nivell global. La humanitat no els ha tingut mai en tota la seva extensió i profunditat. Per tant, aquest sistema avui donen a l'home una alternativa. Usar aquests coneixements per conèixer-se arreu del món, botar fronteres, qüestionar-se institucions, demanar-se sempre perquè és una cosa, la mort diuen d'aquesta manera, a la veïn d'aquesta manera i pot ser d'una altra. Per tant, aquest coneixement s'ha de voler mantenir com a defensa de la llibertat humana, la llibertat sempre basada en la dignitat humana. La llibertat és fruit de la intel·ligència. La intel·ligència no pot admetre mai cap ignorància, aquest tipus d'ignorància, molt menys voluntari. I per tant, aquesta oportunitat que tu ara, quan repeteixes que és primera dins el món, no l'heu de desaprofitar. Això sí, sempre que fos en sentit positiu, tenint en compte que aquesta riquesa que tindrà vosaltres vos fareu molt rics com a persones, però mai la guardeu per compte vostre. Sempre vol-la transmetre a tots els altres. I sabíeu que així formarà part d'aquest món, d'aquest univers, que no entenem, però que sí sabem que és infinit. Jo no l'he tingut en aquesta oportunitat, perquè pertany a un altre temps, però vos tenc enveja perquè me permetria saber més coses de ser que sé.